Verge de les Angoixes. La confraria Verge de les Angoixes té els seus orígens al començament del segle XX, concretament a 1905, quan s'encarrega un grup representant a la mare sostenint el cos inert del seu fill. El grup escultòric va desaparèixer durant la contesa civil, adquirint el conjunt actual a l'escultor establit a Granada, José Navas Parell, a 1944. Tot això gràcies a la mediació del poeta i industrial crevientí Joaquín Valdés Aznar. Navas Parell realitza una magnífica composició triangular quallada de tendresa i bellesa. La Mare de Déu, apesadumbrada per la mort del seu fill, sosté el cap i els tors de Jesús. El grup destaca per la riquesa cromàtica de les imatges, de manera especial la gran faena d'estofat que va utilitzar l'escultor per a decorar el mam de la Verge. Després d'uns anys sense participar a la Setmana Santa crevillentina, es reincorpora a 1975 per a participar en la processó del Sant Enterrament de Crist, donant una especial importància a la dona, vinculant a les dones que formaven part de l'antic patronat de Setmana Santa en la junta directiva de la confraria. La confraria s'ha caracteritzat des dels seus començaments per incorporar el cant coral a les processons crevillentines, sent dues peces les que tradicionalment han acompanyat a les angoixes. La primera, el Stabat Mater compost per Juan Bautista Aznar Lledó sobre l'any 1900 aproximadament, i un Stabat Mater compost per el mestre José Ruiz Gats, vinculat molt estretament a la confraria.